m'ha agradat la ciència, no tenia ben bé clar l'institut que volia fer, però de cop i volta em van diagnosticar amb diabetis tipus 1 i vaig decidir que era un món molt interessant. Començaven a parlar llavors, el 2007, quan jo tenia 13 anys, del tema de les cèl·lules mare. És un tema que em va interessar bastant i per això vaig decidir fer la carrera de bioquímica, un màster, i després el doctorat especialitzat en immunologia de la diabetis tipus 1. Vaig fer el doctorat a Can Ruti i quan vaig acabar vaig marxar a París, a França, on estic ara, a l'Institut Cochin, que és un dels centres pioners en l'estudi de com les cèl·lules mare, nosaltres treballem en fetus humans, i ens preguntem com les cèl·lules mare del pàncreas aconsegueixen desenvolupar-se, diferenciar-se en totes les cèl·lules que formen l'òrgan adult. Jo crec que la diferència és bastant clara, sobretot en tema de pressupost. I hi ha moltíssimes coses de tema que no són directament relacionades amb els calés, com pot ser la burocràcia. Allà tenim molta menys burocràcia per poder gestionar la compra d'alguns reactius, per poder pagar els sous d'algunes persones, de professionals, bàsicament, però sobretot els pressupostos, que són molt més grans a França, ho notem molt els científics perquè podem fer molts més experiments alhora. Llavors, la ciència és una activitat on probablement el 99% dels experiments que fem, el 99% dels intents que fem per trobar alguna cosa fallen. I si podem fer molts experiments alhora, tenim moltes més possibilitats de trobar alguna cosa interessant en menys temps i poder tirar per aquest sentit, poder tirar per aquesta banda i poder desenvolupar després fàrmacs o estratègies terapèutiques que siguin molt més efectives en molt menys temps, que és el que ens interessa. Això fa que els països estrangers estiguin molt interessants, sobretot en els postdocs espanyols, perquè jo crec que són professionals que estem acostumats a treballar amb molt poc pressupost i llavors hem de ser molt enginyosos. I això és una cosa que és una bona carta de presentació i per això sempre trobarem investigadors de Barcelona, de Madrid, de Sevilla, a països com Alemanya, com França, com els Estats Units, i això ens fa una bona carta de presentació. Sí que és veritat que és per un motiu que ningú desitjaria, que és perquè no podem treballar en unes condicions adients, amb les condicions ideals en les que treballen els nostres països veïns. Per mi el més interessant, primer a nivell laboral, ha estat poder veure com es fa ciència a altres països i com es fa de manera diferent. El fet que tinguem més pressupost és un punt molt positiu, però no només és això, és també una altra manera de concebre la ciència, una altra manera d'aproximar-se a com resoldre projectes, com plantejar nous problemes. A ciència només pensem en resoldre coses, però moltes vegades com es planteja la pregunta també és molt important. I el fet de poder treballar amb persones que són molt importants en un camp determinat, que porten moltíssims més anys d'experiència que nosaltres, és molt positiu perquè et permet posar-te en la pell d'aquestes persones i poder aprendre d'aquests professionals. Jo, a nivell professional, és amb el que em quedo, i a nivell personal jo tinc la sort que estic vivint al Col·legi d'Espanya, que és com una mena d'institució per persones que estan fent un doctorat o un postdoctorat, com és el meu cas, a l'estranger, i ens permeten viure allà fins a 3 anys. I és molt positiu perquè, a més de viure en un ambient que és molt francès o molt francòfon, també podem viure amb professionals de la universitat, de l'acadèmia, que es dediquen a altres ciències que no són, com en el meu cas, les cèl·lules mare, o fins i tot a àmbits extracientífics, com pot ser la lingüística, com pot ser la informàtica, la tecnologia, i és molt interessant conèixer l'avantguarda d'alguns camps que no són el teu i que estan dibuixant el futur del món. Al principi és difícil perquè jo sempre he viscut a Mataró, també he viscut a altres ciutats, a part de Mataró, però mai havia viscut a una ciutat tan gran com París, on l'àrea metropolitana són 12,5 milions d'habitants. Llavors sí que al principi és tot com molt caòtic. Jo quan vaig arribar no coneixia gairebé l'idioma francès i és un país on l'anglès no el dominen tant com potser el podem dominar aquí, encara que això sembli molt contraintuitiu de primera vista. I llavors és difícil al principi intentar parar la gent al carrer per saber on vas, és difícil orientar-se pels carrers i poder trobar edificis molt petits en carrers que són molt grans, en aquests barris, en aquests arrondissements que són com s'anomenen allà els barris i que són gegants. I al principi sí que és una miqueta caòtic, però després sí que és cert que el mite del París aquest bohemi, el París aquest romàntic, sí que el pots trobar segons quins llocs i és molt interessant viure allà. Les cèl·lules mare tenen un gran avantatge i és que, com jo dic sempre, són unes cèl·lules que no tenen cap tipus d'identitat, no? Llavors, si nosaltres ens imaginem una cèl·lula que no té cap tipus d'identitat,
podem forçar-la, podem enganyar-la in vitro, in vivo, com vulguem, perquè es converteixi en qualsevol altra cèl·lula. És a dir, nosaltres agafem una cèl·lula mare i aquesta es pot convertir en una cèl·lula del cor, en una cèl·lula del pulmó, en una neurona. I això és molt interessant en malalties on hi ha un infart, per exemple, i perdem part del cor, part del teixit, o quan hi ha un Alzheimer, un Parkinson, i hi ha pèrdua de teixit nerviós, i nosaltres podem restablir aquest teixit amb cèl·lules mare. Que ara podem modificar cèl·lules mare perquè es diferenciïn no només en un tipus de cèl·lula determinada, sinó amb uns gens específics. Llavors nosaltres som capaços ara, al laboratori almenys, d'agafar les cèl·lules d'un ratolí que té una malaltia, convertir aquestes cèl·lules en cèl·lula mare, modificar-la genèticament, és a dir, editar-la, corregir aquesta mutació i diferenciar-la en una nova cèl·lula, transplantar-la a aquest ratolí i veure com desapareix la malaltia. Doncs ara ha arribat a les llibreries, a finals d'agost, ha arribat Atrapats, un escape room al món dels fàrmacs. És el meu segon llibre, però a diferència del meu primer llibre, que era un llibre de divulgació sobre cèl·lules mare, aquest llibre és un llibre de ficció. Jo sempre dic que és un llibre de ficció divulgativa perquè és un llibre on intento explicar com funciona el procés del descobriment dels fàrmacs, però explicat com si fos una novel·la. De fet, el meu editor em va plantejar, quan vaig acabar d'escriure el llibre i el vam repassar, em va dir intenta donar-li un nou toc a aquest llibre sobre com li explicaries aquest procés a una persona que està a quart de l'ESO, que està al batxillerat, als primers anys d'universitat. Com li explicaries la teva feina? I això és una miqueta el que he intentat resumir en aquest llibre. És una novel·la on hi ha un narrador omniscient que trenca la quarta paret i que intenta agafar el lector, l'interpel·la directament i l'intenta acompanyar per una d'aquestes sales que està tan de moda últimament, com són els escape rooms, i intentem junts, el narrador amb el lector, resoldre una sèrie d'endevinalles, una sèrie de problemes per intentar sortir d'aquest escape room, i durant tot aquest procés utilitzem l'escape room i tots els puzzles, els trencaclosques que ens trobem com una mena d'excusa per intentar explicar com funciona el món del descobriment dels fàrmacs.